Què ofereix la nova aula centrada en l'activitat? L'aula a mida. La nova aula centrada en l'activitat permet organitzar la informació adaptant-la a les vostres necessitats. L'estudiant podrà veure l'activitat a la primera plana de l'aula. Allà trobarà un resum de tots els missatges nous, independentment de l'aplicació de procedència. També podrà consultar el pla docent sense la necessitat de sortir de l'aula, només fent un clic. A més, podrà fer visibles o invisibles els conjunts amb tota la informació disponible de manera fàcil i accessible. Per al professor també és més fàcil configurar com es veu l'aula. Per ordenar els elements només s'han d'arrossegar. Per a eliminar els elements només s'ha de fer un clic. Afegir nous recursos és encara més fàcil. A més, podrem incloure vídeos a qualsevol quadre de text. També permet adjuntar fitxers per a cada bloc.